a les sagreres medievals... Les termes romanes, la Torre Roja o Sant Sebastià de Montmajor són només alguns dels elements patrimonials que inclou el Pla Especial de Protecció del Patrimoni i Catàleg de Béns Arquitectònics, Històrics i Ambiental de Caldes de Montbui, que recentment la Diputació de Barcelona ha lliurat a l'Ajuntament. Aquestes imatges corresponen a un treball de camp per l'elaboració d'aquest document, que ha de ser una eina perquè l'Ajuntament faci mesures per conservar el patrimoni, recuperar-lo i millorar-lo. El següent pas és que el ple de l'Ajuntament aprovi les mesures per conservar-ho tot. Que acabarà sent la figura urbanística és un pla especial, d'acord? Farem el pla especial que regularà la protecció de patrimonial a nivell, evidentment, arquitectònic, però també de conjunts arquitectònics i també paisatgístics, inclús socioculturals i etnològics. Val? Per tant, d'alguna manera, és un pla molt ambiciós que va començar l'encàrrec en l'anterior mandat i que després de poder 2 anys de feina, recentment la Diputació ens ha lliurat aquest document. Els tècnics municipals estan valorant ara cada un d'aquests elements per valorar quines proteccions afecten el pla general i si requereixen modificacions puntuals per garantir que no hi hagi conflictes i que hi hagi un equilibri entre la protecció patrimonial i els drets tant privats com públics. El document inclou més de 200 fitxes d'elements patrimonials amb diferents graus de protecció que van des de documentar-ho a fer-ne un control integral. Per tant, d'alguna manera, que si hi ha un edifici que s'ha d'enderrocar per fer-lo nou, s'hagi de fer fotografies i descripció plànols, d'acord? Un control integral, d'acord? Un control integral, perquè ens fem una idea, és les termes romanes, d'acord? O sigui, és un edifici que has de mantenir tal com està sempre, d'acord? I entremig hi ha tot un conjunt de grisos on pot haver-hi elements de façana, per exemple un balcó o un esgrafiat, que calgui conservar. Caldes no tenia fins ara cap pla de protecció de patrimoni d'aquesta dimensió. Sí que hi havia un pla de protecció del centre històric i el pla de protecció de masies. El nou document ho unifica tot i inclou la part del municipi que fins ara no estava protegida.